com anem? Anem a trobar regants les plantes, és que necessiten cuidar molt i m'agrada que siguin guapes, però... Som la Bàrbara Bolsà, de Villafranca, i ara avui cuinarem un plat que se diu ofegat dolç. Un plat molt antic que el vaig aprendre de fer d'una tia meva que vivia a la cova. I ara anirem a cuinar-lo. Molt bé. Ara ja tenim tot preparat per fer aquest ofegat dolç. Tenim la sal, prebabà, canyella en pols i canyella de canó, sucre, carn de porc, llom, moneig i xaïm per fregir el moneig i aigua. Començarem per pelar els moneigs, el primer de tot, perquè les hem de fregir. I aquesta recepta és molt antiga. Jo la vaig conèixer fa 30 anys, que la me va fer una tia que vivia a la cova i no em havia menjat més, però sempre anava amb ganes de provar-la de fer. I la feien estent de matances, després d'haver-se menjat tot el que s'havien de menjar, arròs i guiat, llavors se feia una espipellada d'aquest plat, d'aquest ofegat dolç. El moneig el tallarem a tallades, el posarem en remull, amb aigua, perquè no torni negre. I ara hi fregarem i posarem un pot de suc de llimona. I ara llimona no l'enduita, però no passa. Aquí tenim la llimonera, serà molt bo de fer. Cuir una llimona, posa-hi un poquet de suc de llimona perquè no torni negre, perquè el moneig torna molt aviat. En posarem dos, perquè crec que pel plat que feim els posem en ple, podem posar dos moneigs. Més o menys el que feim, em poden menjar 6 persones, perquè això no se menja en gran quantitat. I el moneig és important que sigui blanca, perquè si és vermell se desfà, i el blanc queda fort. Ara mos fregarem les mans amb un poquet de llimona perquè mos llevi aquesta negró, la mitja llimona que hem deixat, l'aprofitarem. Aquest moneig s'ha de fregir en cim i després, en tenint-lo frit, el guardarem. Un temps, per postres, les cases de fora vila, no hi havia molt de postres, menjàvem moneig. Ara començarem a fregir el moneig, aquest cim ja és calent. I... Jo no he fet mai de cuinera, però sempre m'ha agradat molt cuinar. I la meva família, per mi jo ve d'herència, perquè la meva predina ja feia el menjar molt bo. I tenim una tia, Mosquera, aquesta tia de la cova, que també és molt bona cuinera, tot li va bé. I aquest plat el vaig aprendre de fer d'ella. Les meves germanes també les agrada cuinar i crec que això mos ve un poc de genètica. Ma mare igual, també li agradava. Jo vaig fer feina en el camp, vam anar a fer mercat, molt d'anys, i després me vaig posar a estudiar 42 anys. Estudiar, me vaig fer treure CFP1 d'auxiliar, he fet feina d'auxiliar de clínica fins que m'he jubilada. Aquest moneig ara ja està d'oredat, ja és cuit, i el traurem i el guardarem. Ara canviarem la greixonera per la pella i començarem a sofregir la carn. Una miqueta de cim, perquè la carn no s'aferri a la greixonera. Ja li podem posar. Ara aquí hi posam mig quilo de carn, millor llom o carn magre, però el llom és el millor perquè no té grassa. Ara posarem un polsinau de prebabà i un poquet de sal, poqueta, perquè això és agridolç, no se'n posa molta. Ara aquí hi mesclarem el moneig, tot ben remenat, ben mesclat, que s'agafi el gust, i un poquet d'aigua que el tapi per fer xup-xup. Jo som la presidenta d'una associació, gent gran vilafranquera,
E desde que me vai jubilar, tem mais feinho acabados, que a quando foi a feinha. Porque cada dia sata feinho só pá, feinho balho, feinho de só pá naltros, feinho atividades, danças, ginástica, balho em linha, balho de saló, tudo o que se faz nessas associações. E achar do horas da feina. E já somos a cuineira e um outro que me ajuda e procuram fazer coisas bonas e bonas de ver. Sempre morando a lavar muito o que me fez. Sigue logo, sigue. O importante é as pessoas souberem e que essa gente se amague e tenha uma atividade. Porque achar das árvores não só faz, é muito dolente para ser gente grande. Agora aqui mais falta para o jardim. Um brotete de canhelha, de canó, não lhe posarem massa, porque a gente. E um cloveia de limona. Agora esperarem que esta carne bulhe um pouquinho e afegirem a açúcar, que se lhe posa bastante, para que faça aquela, uma melassa. E levar-se e andar alerta que não se creme. Agora, aí posarem a açúcar e bastante, porque aqui se há de confitar e faz uma melassa. Posarem todos, já adolçados. Salora a terbana. Agora, só esperarem um pouquinho que o açúcar se há de confitar com aquele brovete. Há de ficar uma caramelo. Això ja està cuit, poden tancar foc i emplatar. Això ja comença. Farem un bon plat, però només se'n menjava una espipallada d'això. És ben cuitat, hi posarem un poquet de melassa d'aquesta per damunt. Hi posarem un poquet de canyella en pols, però si no agrada no cal posar-n'hi, perquè ja té el canó de canyella. Espero que vos agradi aquest plat. És ofegat dolç, segons en quin pobles. Segons en quin pobles, ha guiat dolç. Un plat molt antic que espero que proveu de fer-lo per recuperar aquestes receptes que s'havien perdudes. I que aprofiti. I adeu, com anem? Bon profit!